Molt bon dia. Ho notaran de forma desigual. Si l'anterior proposta presentada en el ple del mes de gener i retirada després per al barri Lluís Camps, però que havia estat pactada amb l'oposició, penalitzava el consum de forma progressiva, de tal manera que qui més aigua gastava més pagava, l'actual proposta només encareix en els grans consumidors la tarifa en un 15%, s'entén per grans consumidors, hotels, restaurants i establiments comercials. Però, d'altra banda, les famílies que gastin entre 25 i 50 tones, famílies d'entre 3 i 5 membres, fins i tot veuran duplicada la seva tarifa. És la crítica que en fan des de l'oposició, qui no entenen com el Balla no ha consensuat en aquest mig any la proposta amb ells i la presenta avui només amb el suport del PI, del partit que li dona suport. En qualsevol cas, la proposta serà aprovada i el Balla diu que és més equitativa que la que va presentar el passat mes de gener, ja que separa l'ús domèstic de l'ús no domèstic i recorda que l'aigua en definitiva la necessitem tots i que hi ha negocis i hotels que ja apliquen mesures d'estalvi de l'aigua i, per tant, no han de ser els únics que paguin aquest sobrecost. En qualsevol cas, les noves tarifes seran aplicables a partir del mes de gener de l'any que ve, de l'any 2018, i permetran fer front al sobrecost anual que genera l'entrada en funcionament de la planta potabilitzadora, uns 140.000 euros que ara es repercutiran. D'aquesta forma es repartiran entre els ciutadans i els negocis del castell.